Aquest és un nou capítol del podcast veïnal del Camp de Tarragona. Històries i protagonistes del nostre territori. El protagonista d'aquesta setmana és un tarragoní nascut a Sitges amb una història de superació i un company de vida, el TDAH. Hola, em dic Álvaro Solà Pérez, tinc 29 anys, soc de Tarragona, tot i que vaig néixer segons el meu DNI Sitges. Soc auxiliar d'infermeria, integrador social, però no exerceixo, soc funcionari del cos de la Generalitat de Catalunya i això sí que exerceixo al Departament de Treball de Tarragona. Álvaro Solà, un jove que de petit ja era un cul inquiet, massa, i això va alertar la seva família. N'hi ha res, dedicar-me era com un terratrèmol, és a dir, jo tinc TDAH, trastorn de dèficit d'atenció més hiperactivitat, llavors no aguantava ni un minut una pel·lícula. Llavors ma mare em va portar al metge als 4 anys perquè no canviava, algú em passava. Llavors, la primera resposta al metge, sempre ho dic, li va dir que estava boia i li va receptar fins i tot medicaments per relaxar-se a ella en vez de mi. Fins ma tieta, que és metgessa, al final em va ajudar a diagnosticar el TDAH. Fins ara. Què recorda l'Álvaro de la seva infància? A un col·le a l'Opus Dei vaig anar també i anava molt a missa i tal, ara menys, però no veia res. M'encanta ajudar la gent, això sí, per això he buscat la part social, això d'integració social, auxiliar d'infermeria, tècnica d'atenció a persones en situació de dependència, tantes coses. Amb uns pares es van separar quan jo era més o menys jove, llavors al final ho veia normal i tot, i ho veia mogut, etc. Era com, al final feia la meva infància igual que qualsevol nen o nena, sempre feliç, la veritat, no em puc queixar. Home, és veritat que al principi els companys es preguntaven què passava, però al final m'acaben acceptant tothom, i això ho tinc que agrair ja, perquè al final ser TDAH, tenir TDAH o tenir TDAH és igual, és indiferent, són persones al final. Darrere una persona, jo sempre dic que darrere una persona amb una discapacitat o amb una diversitat funcional, com ho vulguis dir, hi ha una persona que mereix ser feliç, una persona que igual que tu i jo, que caminem pel carrer, etc. Un jove feliç, ben integrat i aprenent a fer una vida amb total normalitat. Parlem de TDAH, però sabeu exactament què és? Què suposa? TDAH significa ser hiperactiu quan no toca, ¿vale? O quan una persona no vol, estar nerviós bastantes vegades al dia, no paro quiet a la feina, parlar quan no toca, ara menys, i al final jo m'autogestiono mateix, és a dir, jo m'he après a educar-me a mi mateix i sobretot deixar-me educar pels altres, però sobretot educar-me a mi mateix, és a dir, jo abans, és veritat que abans me deies, Álvaro, para, i m'ha costat parar, ara ja m'he educat i llavors puc parar. I per al nostre protagonista, què suposa tenir aquest trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat? Jo per mi el TDAH, a part de tota la part mèdica, neurològica i tot, per mi, jo sempre ho dic, per mi és un regal i un privilegi tenir TDAH, perquè al final tenir TDAH a mi m'ha permès valorar el que fan els altres per mi, però sobretot el que jo faig pels altres. Llavors això potser hi ha altres persones que no tenen aquest hàndicap, entre cometes, i llavors no li permet veure més enllà de les persones, més enllà del contacte diari, etc. Jo veig les persones que em trobo pel carrer, les persones amb qui passo els dies, per mi és un regal. Un regal? Lluny de ser, com diu, un entrebanc, és una lliçó i forma de vida de la que es pot tractar. Una cosa que es pot tractar, tot i que no té cura en si, no té cura, sinó que els símptomes van pal·liant. És a dir, ara podria estar 10 minuts quiet en una cadira, abans era difícil. Al principi hi havia TDAH i ara fa poc vaig llegir en un article o sigui, un diari que ficava que a cada classe almenys hi ha un TDAH. Diagnosticat o no, que això és important. Però a cada classe hi ha un TDAH. Jo penso que en això té molta importància a la societat, als mitjans de comunicació, l'educació, tots tenim, les famílies, tot. Michael Phelps crec que té TDAH, per exemple. I Albert Dasco també té, el tenista, i no sé, i a més, i amunt. Major visibilitat i normalització. L'Álvaro ens explica en quin moment va començar a definir el seu camí professional. Quan vaig acabar l'ESO, jo feia voluntariat fa molts anys. Jo feia voluntariat, faig molts voluntariats i vaig a Club Baixa i tal. Llavors ja tenia la idea de... Sempre m'agrada la gent que pateix, jo vaig a Lourdes cada any, a portar malalts, les meves vacances preferides són a Lourdes, això. Llavors aquest tarannà meu d'ajudar la gent, de preocupar-se per la gent, d'estimar-la, al final t'ha ficat la teva vocació d'ajudar els altres. Llavors amb això, algú hem de dedicar la vida, hem de guanyar les garrofes, com dic jo, i llavors al final auxiliar d'infermeria, integrador social és el que més m'encanta. Però clar, he exercit de funcionari perquè tinc la plaça, he provat, és opost. L'àmbit mèdic i social, els de major interès del nostre protagonista, qui recorda així els seus orígens formatius i laborals. Vaig acabar l'ESO
i clar, no volia fer batxillerat, evidentment no veia capacitat per fer batxillerat, llavors amb ma mare vaig buscar un cicle, mitjà d'atenció a persones en situació de dependència, després vaig acabar-ho, després auxiliar d'infermeria i després integració social i després la comunicació a la UOC. Per començar a UOC per la pandèmia, a la UOC a la comunicació, però vaig deixar per la UOC, que és una mica desastre, anem a dir-ho finament. Però el meu dia a dia és igual que qualsevol company o companya, és a dir, jo faig cada dia atenc a la gent, faig atenció al públic, estic perquè necessitin, mirar les impressores, medir temperatures, anar a balitzar, buscar el correu de cada dia, sobretot atendre la gent, és a dir, a mi m'encanta contactar amb la gent. És un treball com omple, però és evident que m'encantaria algun dia, és a dir, algun dia quan pugui, perquè porto un any només de funcionari, algun dia podré demanar l'excedència, si la vull i si ho considero oportú, doncs, per treballar integració social, que a mi m'encantaria treballar integració social, tot i que penso que qualsevol ciutadà és integrador social al final, perquè tots i totes integrem a la gent a la societat. I la tasca social també ocupa l'Àlvaro en formar part de diversos voluntariats. Soc monitor del Club Vaixell, cosa que em sento plenament orgullós. També vaig a Lourdes, per exemple, a la FANOC també, a l'Associació de Nens amb Càncer també faig coses, he estat a Càritas, Pastoral de la Salut, però sobretot Lourdes, Club Vaixell, totes aquestes coses m'encanten. Doncs mira, porto des del 2012 i al final és com un privilegi, també és com un TDAH, saps? És com una adrenalina, és a dir, m'ajuda a reconciliar-me amb les persones també, a ser vida, a compartir la meva vida amb els altres, a ser sociable, a passar també una bona estona. Al final és això, també tinc un grup que vaig, per exemple, l'altre dia vaig a Andorra cap de setmana passat, amb una colla que es diu Fundació Trevor, Associació Trevor, que som un grup de persones amb discapacitat intel·lectual que fem activitats cada cap de setmana. Ara, per exemple, aquest dissabte anem a visitar la Catedral de Tarragona, etc. Formar part d'altres entitats i grups socials, una bona forma de socialitzar. Així ho explica l'Àlvaro, qui ens parla també d'altres aficions. M'encanta escriure. És unes coses que a mi de veritat m'agraden i mai vaig pensar que podria arribar a tants articles. Després vaig publicar un altre, etc. I publico un munt d'articles als mitjans de comunicació i cada setmana intento escriure. Porto des del 2013 escrivint. He tingut articles d'opinió al Diari de Tarragona, al Diari de Discapacitats, és on escric ara mateix més, cada setmana. Llavors, al final, és compartir les meves reflexions sobre temes socials, sobre temes que em preocupen, temes que penso que poden preocupar la gent. Quines fites i objectius es marca l'Àlvaro per endavant? Jo sempre dic que el meu somni és que tothom pugui viure amb dignitat. I en això em trobo. És a dir, jo per mi, més enllà del meu objectiu, no? El meu objectiu de la vida vital és aconseguir que tothom visqui amb dignitat. És a dir, jo a vegades sempre ho dic, a mi em preocupen situacions socials com veure gent que passa gana, joves que no troben feina, dones sobretot que pateixen violència de gènere. Al final tantes coses fan, tantes situacions tristes, injustes que viu la gent, que al final jo transcendeixo això. Llavors jo extrapolo la meva vida a partir dels altres. És a dir, jo no puc ser feliç, entre cometes, sense que la gent del meu costat, la gent que passa per Tarragona, que camina al meu costat, no sigui feliç, saps? Ser feliç si els altres ho són i ajudar per tal que així sigui. Un desig ben bonic del nostre protagonista, qui finalment ens parla de la seva ciutat, Tarragona. A Tarragona tenim tot el millor que tenim. Tenim mar, tenim cultura, tenim tradicions, tenim festes. És veritat que jo, en contactes polítics, puc dir que a l'Ajuntament em diuen el pequeño Nicolás. I al final estic molt en política, això sí, no formo part de cap partit, però al final Tarragona necessita estabilitat. Per acabar, l'Àlvaro envia un missatge a altres joves i persones que, com ell, tinguin TDAH. Escoltin molt la gent, sobretot que estimin la gent, perquè al final estimar és una forma d'aprenentatge compartit, buscar ajuda, sobretot necessitar demanar ajuda, perquè moltes vegades pensem que podem amb tot, i a vegades vaig estressat i molta gent em diu relaxa't, però no puc relaxar-me si tu no ets feliç, si et veig neguitós, si et veig preocupat, doncs no. A mi ma mare em diu, Àlvaro, hauries de parar més a casa, etc. Doncs no, perquè m'agrada al final el contacte amb la gent, m'agrada estar amb la gent, m'agrada fer coses, no paro de moure, no paro d'escriure, coses així. Sembla una copisteria a casa meva. Si vas a casa meva, sembla una copisteria. Doncs com de petit, un cul inquiet. Àlvaro Solà, el protagonista aquesta setmana del podcast de Veïns.